No me parece mal porque con esto de alguna manera ellos pueden jugar contra el trabajador, aunque sea injusto. Bueno, me parece injusto porque ya de entrada un contrato laboral nunca hay igualdad entre las dos partes. Si encima se fomenta a la parte que está en una situación superior a la persona que es contratada, pues para la persona contratada la dejan en una situación en la que se pueden dar muchos abusos por parte de empresarios. Em sembla que al final li estàs donant a l'empresari una posició de superioritat, sobretot en empreses petites on les coses no hi ha sindicats ni les normes són tan clares, em sembla que al final li estàs donant una potestat que hauria d'estar molt més reglamentada, i això afecta per mi sobretot a les dones de mitjana edat que tinguin fills o el que sigui. El tema de la conciliació, si tu et van variant l'horari o et van variant les condicions, és impossible. Crec que en definitiva la reforma laboral el que fa és que els empresaris tinguin molt més poder sobre els seus treballadors i que puguin manipular-los de la manera en que ells volen. Yo creo que un contrato es algo bilateral, ¿no? O sea, que se firma como acuerdo entre dos personas. En cuanto una lo cambia a su libre albedrío, no sé, llamémoslo de otra forma, però contrato no. Home, això hauria d'estar a la Constitució espanyola, per dir-ho d'alguna manera. Penso que és anar contra el dret de qualsevol persona a un treball digne. O sigui, si tu signes un contracte, no se t'hauria de poder canviar d'un dia per l'altre. N'afectarà sobretot a les petites empreses, que també són les que es veuen més ofegades per la crisi i són les que ho patiran més, i els treballadors d'aquestes.